tardes, benvinguts al 15 concert Josep Roig i Celleres. És un concert de record, una persona que en moments puntuals va ajudar moltíssim a la banda i després va ser molt constant a través de proporcionar molts instruments que segurament en aquell moment era molt mal de fer aconseguir. A part d'això, el concert d'enguany és de música russa. Esperen que vos agradi a tots. Dirigeix el nostre director, Damià Muñoz. Bones tardes. Com ha dit el nostre president Damián, que és concert d'avui, té com a fil conductor música russa i més concretament dos compositors. Un molt conegut, que és en Tchaikovsky, que és un compositor rus del segle XIX, o que comença en els concerts, i després Shostakovich, que encara no és molt conegut, però que en aquest moment ho és ja. Tchaikovsky probablement reconegut per Llar de Cines, per Trencaclosques, per multitud de ballets, Xavier Niguin, l'Òpera, 1812, i aquesta obra que toca avui, que és la Marxa Eslava. Aquesta obra va ser encarregada l'any 1876, perquè hi havia una contenda entre serbis, no sé si era serbis i turcs, i els russos van enviar una sèrie de voluntaris cap a ajudar els serbis en aquesta contenda. Llavors, un amic de Tchaikovsky li va dir si faria un concert benèfic per ajudar aquests joves que havien assistit allà que havien tornat ferits, i ell va compondre aquesta obra. Llavors, és una obra descriptiva que descriu tot aquest procés. Comença amb una marxa fúnebre, on hi ha la batalla entre serbis i turcs, on utilitza dues cançons populars sèrbies. Llavors, la segona part, si allà on els russos es reuneixen per si envien o no els seus voluntaris, i així és, i se sent un himne rus molt popular que era Déu salvi el sard. Avui, aquesta setmana començant avui en Sòdium de Rams, la Setmana Santa, pues, hi té molt a veure. I finalment, la tercera part, la marxa dels soldats cap a la contenda, que torna a utilitzar aquest mateix tema d'una altra manera, o tractat d'una altra manera, i acaba pues, d'una forma vigorosa com no pot acabar d'altra manera. Marxa Eslava de Tchaikovsky. Thank you.
Shostakovich. Shostakovich és un, si no el més important, un dels més importants compositors russos del segle XX. És poc interpretat, però sí que hi ha coses que se senten arreu del món. Shostakovich va ser un prodigi com a pianista. Sa mare era pianista i tenia una sèrie de familiars que li van ajudar i tenia facilitat, era un bon pianista. I després va fer carrera pues, com a compositor i com a pianista. En aquest moment, en els estudis avançats, no va aconseguir entrar a un conservatori, que diríem, com a pianista, però sí composició, i va començar a fer composició. De fet, la primera sinfonia, la primera sinfonia, la quinta que va fer, la va fer de 9 anys. Llavors, tenia molta preparació ja de molt jovenet. Un tema important en aquell moment a Rússia era el comunisme de Stalin, que un poc com aquí a Espanya hi havia la censura, que les obres havien de passar primer si se podien tocar o no, i seguien els cànons dictats per que governaven en aquell moment. I curiós de l'Això Sacoli, que sempre anaven al límit del que se permetia, és que era, estava afiliat en el Partit Comunista en aquell moment, i així tot eren censurat dues vegades. És a dir, era molt, molt, molt arriscat i molt interessant el que feia, perquè intentava agafar la tradició russa i portar les novel·les des d'Occident. I en qualsevol moment doncs no va anar gaire bé la cosa. Bueno, la primera vegada que us tocaré una de les folk dances, que és un seguit de danses populars d'allà de Rússia, que passen a una velocitat vertiginosa i que en el seu moment van formar part d'una suite que seria el meu Leningrad natal, folk dance de Dmitri Shostakovich. Thank you.
Deixant-se per tràgic ja el concert, que si no era la Setmana Santa anticipada, i anant amb la Jazz Suite. Jazz Suite, no sé si vols saber explicar la història exactament de la Jazz Suite, perquè és, inclús avui en dia és un poquet embolada, inclús els musicòlegs, que és que això està Covid va fer en el seu moment en influència nord-americana dues suites de jazz, perquè estava de moda que no volia Rússia ja pels anys 30, com els concerts que vam sentir l'any passat en aquestes dates aquí, en Gershwin i en i Fender Grove. Pues aquesta influència va arribar a Rússia i va escriure dues suites, una l'any 1934, si no ho record, si no el 34 o el 32, però en aquesta època ja s'ha viut de vora. Una d'aquestes partitures va perdre, la van trobar, s'ha d'ajornar, va haver tot un aquesta son, amb aquesta obra, i van dir, però això és la suite, que és el que presentarem avui. Però, pròpiament la suite és una suite per orquestra de varietats on va fer una orquestra sinfònica enorme amb un quartet de saxofons, que era molt, molt poc usual a l'època, i un acordeó. Llavors, fins l'any 2000 fa dos dies, dins història de la música, no van trobar un manuscrit de la pròpia Jazz Suite de Shostakovich, que resulta que no és aquesta. Però tots coneixem aquesta com a Jazz Suite, perquè tindrem la Jazz Suite històrica. Són cinc moviments, que curiosament Shostakovich va agafar diferents obres seves prèvies, és a dir, la marxa i el final són d'una pel·lícula que se deia, ho he de dir aquí, però si no em recordo, les aventures de Korzinkinina. És una pel·lícula de Rússia. Llavors, el Lyric Vals era d'un ballet que havia fet al seu moment, que se deia les miniatures coreogràfiques. El Vals número 2 és d'una pel·lícula, superconegut, és el número 2, no és la pel·lícula que se diu El primer escalón. I era agafant d'un post de santo seu propi i fet aquesta suite per orquestra de varietats, la Jazz Suite número 2. Thank you.
ja, que van ser part russa. Clar, doncs, al final, és per un moment d'escriure la sinfonia, de Richard Stakovic. És una sinfonia entesa, encara que m'ho apareixerà, com a clàssica. És a dir, és un post-romanticisme molt clàssic, encara que és un llenguatge molt, molt avançat harmònicament. I és, bueno, la curiositat de Richard Stakovic és que, com pels compositors, s'havia fet moltes coses. Va escriure 15 sinfonies molt ben escrites, qualcuna d'elles, n'hi ha qualcuna que no tant, però sí que la quinta és molt, la més interpretada de tot el seu, la primera és molt famosa, la novena, encara que sigui perquè és molt com a de circ, però també és molt interpretada, i a la vegada va fer pues, altre tipus de música, música de cambra, dos concerts per piano, i diverses coses, dues òperes, per exemple, que és el poc habitual que facin instrumental i òperes, perquè els que fan un instrumental pues, són molt bons amb això, com Beethoven, que malgrat que hi feia d'allò d'òpera, pues, es conegut per les sinfonies, o els que són coneguts per altres cartells com Puccini, pues, és molt interessant la seva òpera, però la seva música instrumental pues, quasi no s'interpreta. Això està Covid, pues, té que ser, igual que Mozart, el que un altre dia és molt més reduït, s'interpreta tot el seu. Anem al seu final de la quinta sinfonia, això està Covid. Thank you.
concloure aquest tradicional concert de Pep Roig, vos tocarem el pas doble que va fer en Peris, que va ser tota aquesta banda en el seu moment, dedicat a Pep Roig, i quan no pensava tornar a fer un poc més. Moltes gràcies per haver vingut. Fins una altra.